up this big, no. No diré res després. Us arrencaré amb unes dents. Aquesta és una història que a mi em va frapar i a partir d'aquí tot això del microbioma va agafar una mica de sentit. Va començar el 2014, teníem un becari que estava amb nosaltres, estàvem fent uns estudis en aquest moment per intentar veure la diferència de flora de persones acnèiques i no acnèiques, i aquest becari que venia d'un país d'Europa de l'Est tenia una boca tremabunda com aquesta. Va començar a participar en els mètodes del CAS, que són sessions aquestes que fem conjunts, i va conèixer amb una estudiant nostra, d'aquelles de la part alta de Barcelona, una mena de casa bona, grosseta, amb els cabells llargs, amb una boca preciosa. I allò que té l'amor, que no se sap com va, però van començar un romans escandalosament romàntic. I podríem dir que intercanviaven fluids biològics. Alguns mesos després, un podria dir, va néixer una criatura? No, no van anar tan de pressa i els fluids eren més alts. La boca malalta del noi va començar a millorar. I vam dir, hosti, aquí hi ha alguna cosa que no va bé. Tota la vida pensant-nos que hi havia unes bestioletes que ens provocaven les càries, i resulta que potser et surten càries si et falta una bestioleta que et protegeix de no patir-les. Cosa que es va poder demostrar per primera vegada en aquesta situació que ens va deixar a la dimo boca una mica oberta. Doncs es va trobar aquesta bestioleta que se li va posar aquest nom tan curiós que es diu Streptococcus dentisani, molt, molt gràfic, no? El nom ja queda molt clar, i a diferència de les altres espècies d'estrepto que es poden trobar a la boca amb les persones infectades, aquesta té una potència superior. I aquí va ser la primera publicació que es va fer d'aquest grup el 2014 i que realment ens va canviar la manera d'aproximar-nos a moltes malalties que creiem que són infeccioses o que creiem que es modifiquen d'alguna manera amb les bèsties que ens viuen al damunt. Hi ha moltes malalties que veieu els pediatres cada dia que afecten a la pell que canvien amb les estacions. Tots coneixem que els grans a l'estiu en general milloren, tots sabem que la dermatitis atòpica en general a l'estiu també millora, i moltes altres malalties que podríem entretenir-nos, aquestes potser són més dermatològiques, però totes aquestes malalties tenen un patró estacional. I si els psiquiatres també tenen patrons estacionals en els seus pacients, i nosaltres en patologia digestiva també els tenim, un pot plantejar-se què té el clima que fa canviar la pell de les persones. Què està passant? És la humitat ambiental? És la temperatura? És l'aigua de mar que els nens els cura els grans quan van a l'estiu i es posen de cap a les onades? Imagineu-vos que no fos el clima el que ens canvia les malalties, sinó que fossin els bitxos que ens viuen al damunt que canvien al llarg de l'any el que realment ens canviés les malalties que estem patint. Imagineu-vos per un moment que fos això. Igual com tenim mosquits aquest any, horrorós, mosquits per tot arreu que no acaben de marxar, coincideixen amb uns moments concrets de l'any, igual que quan vas en el bosc i vols trobar aquests cistells fantàstics de retxos que fan més il·lusió que res, si vas quan no toca no trobes ni un. Imaginem-nos que els canvis estacionals que veiem a les nostres malalties en realitat fossin canvis del microbioma de la pell. Imaginem-nos per un moment que fos així i que es pogués demostrar. Imagineu-vos que molts dels tractaments que utilitzem pensant-nos que tenen una funció antiinflamatòria, en realitat el que féssim és modificar el nostre microbioma, per tant estiguéssim tractant malalties d'una manera diferent del que ens imaginem que les estem. Seria bonica, no? Només aplicant-nos aigua al damunt de la pell,
si un té la sort de tenir una font neta i pulida com aquesta, o si un té molta pasta i decideix gastar-se-la comprant aigua termal, que és l'aigua més fica que existeix, doncs resulta que l'aigua també està sempre colonitzada. I aquestes aigües termals, tan superpiques i tan supercares, ja es va estudiar, per desgràcia dels venedors de l'aigua, i es va trobar que hi havia vitressola filiformis vivint dintre d'aquestes aigües termals. Per tant, aquestes aigües termals que van tan bé per la dermatitis atòpica, resulta que potser van tan bé perquè porten incorporada una bactèria sobre aquesta aigua. En aquest estudi del 2008 ja es va també veure la diferència entre aquesta filiformis i filiformis en els pacients amb dermatitis atòpica si s'utilitzava per un altre canal que no fos l'aigua de termal de la casa Aden, en aquest cas. Aquest és un treball que va marcar un canvi en tota la manera que els dermatòlegs del món van entendre la dermatitis atòpica. La doctora Amy Pallas de Chicago va escriure això en el Pediatrics del 2009, m'imagino que heu vist aquest article moltes vegades i desitjo que algú se l'hagi llegit i tot. És aquell article on la doctora Pallas explicava que si poses un tap de lleixiu a la banyera dels nens atòpics i els hi poses una mica de mupirocina en les fosses nasals, aquests nens evolucionen molt millor que els nens que no els hi fas això. I un pot dir, home, el lleixiu és irritant, no? El pobre atòpic, li fotrem lleixiu. Bueno, evidentment depèn de la concentració. Un tap de lleixiu amb una banyera d'aigua en general es considera molt poc irritant, però el que segur és que modifica el microbioma de la pell dels nens atòpics. Aquest és un altre bitxo que també m'agradarà comentar-vos, que també em va xocar molt i em va canviar una mica la manera d'entendre el que fem quan ens netegem la pell o quan ens intentem modificar el que tenim a sobre de la pell. Vaig anar a un congrés als Estats Units i llegint un article del New York Times vaig trobar això de la nitrosomonas eutrophica. Era un article d'una periodista que es diu Julia Scott que explicava que estava fent un experiment que s'havia de passar 4 setmanes en comptes de rentant-se aplicant-se una bactèria sobre la pell. Li havia proposat un venedor, un tal Whitlock, que li va fer una proposta una mica original. Però la periodista va acceptar, li va fer gràcia. A veure què passa. Li van donar uns pots, que eren aquests pots, d'aigua colonitzada per una bactèria, que és aquesta nitrosomonas eutrophica. Aquestes ampolles van plenes, amb quantitats importants, d'aquesta bactèria que és capaç d'oxidar l'amoni de la nostra pell. Que això és el que es troba normalment en les aigües brutes que hi ha per terra i en els bassals aquests que avui en el món quasi que ens hi portem a dintre d'un venint cap aquí que ens perdíem seguint el Google Maps i ell el poble. Va fer una entrevista en aquest David Whitlock, que és aquest senyor que us explicava, que és el venedor d'això, que és un senyor que portava 12 anys sense dutxar-se. 12 anys sense dutxar-se i s'aplicava només les solucions en nitrosomonas. La Júlia explica amb molt carinyo en aquest article que ni dintre l'ascensor ni en entrevistes que van tenir no va tenir cap sensació de com net el senyor Whitlock ni des d'un punt de vista visual ni tampoc olfactiu. Per tant, el mètode que utilitzava l'individu tenia el seu sentit o com a mínim li funcionava bé. Com va començar això? Doncs aquest Whitlock tenia afició als cavalls i veia que els cavalls, quan tornaven molt suats abans d'entrar a la quadra, tendien ells sols a revolcar-se pel fang. I ell va anar a buscar a veure què hi havia dintre d'aquell fang, que tinguessin aquest instint, i va trobar que hi havia nitrosomonas. I a partir d'aquí va desenvolupar tota aquesta teoria tan original i tan curiosa. Però no és només original i curiosa, sinó que si aneu a Sant Google ara el podeu comprar i podeu utilitzar i fer la prova de si això us convenç o no. Seria una solució molt bona per a aquests pacients amb invitats que no es poden desplaçar a la dutxa, que tenim tant vosaltres com a
variades com amb geriatria i... Tenim altres malalties que es podrien plantejar d'aquesta manera, però sense cap dubte, no? Hi ha un grup de malalties que considerem que són causades per bactèries, com pot ser l'acne, o la dermatitis atòpica, que sabem que si disminuïm l'acció dels superantígens, traient els estàfilos i els estèpios de la pell, en general els pacients poden millorar, però també moltes altres com aquestes. Però ens centrarem en les que són més pediàtriques, perquè penso que us farà més gràcia. Però curiosament això és aplicable a quasi totes les malalties inflamatòries del pell. Centrem-nos en l'atòpia. Normalment tenim que els nens en el nostre entorn a la primavera empitjoren, no? Llavors es poden malalts, llavors a l'estiu milloren. Per què? Què té la primavera? Què té la primavera que ens afecti l'atòpia? Es pot estudiar? Bueno, ells se'n van a prop del mar i a prop del mar doncs sembla que millora. Podria ser que estar a prop del mar el que faci realment és que modifiqui els bitxos que tenen a sobre la pell. Intentem mirar a veure si és així. Hi ha persones que ja ho han fet, i aquest estudi del 2019 miren la diferència entre persones vivint en zones alpines i persones vivint a prop del mar, i es veuen les diferències importants en la composició de les bèsties que ens viuen al damunt de la pell. Per tant, el que creien que era el bon temps, o el que creien que era l'humitat relativa, o el que creien que feia la sal del mar, realment el que passava és que se'ns estaven canviant les bèsties que tenim a sobre de la pell. En aquest altre article associen també el mateix concepte tant en l'acne com en la dermatitis atòpica. En l'acne sempre havíem dit, si una persona té la pell molt greixosa, és el greix el que li tapa els poros de la pell, perquè de fet és una qüestió hormonal, que tothom ho sap, els grans surten per les hormones de la pubertat, les hormones fan que fabriquis molt greix, el greix te pon a la cara, llavors t'infecta per triacnes, que es diu sinacnes, i llavors et surten els greix. Però si no és així, i si tot això és mentida, si el que passa és que els bitxos viuen més bé al damunt de la pell greixosa, i són uns bitxos concrets, i no és la quantitat de greix, sinó que són les bèsties que viuen a sobre de la pell. I si els canvis que veiem en el greix de la pell dels nostres adolescents en realitat el que fa és canviar les bèsties que hi viuen, per això l'estiu els nens millora. En la psoriasi la situació és bastant semblant. Històricament s'enviava la gent al balneari quan no tenien medicaments per la psoriasi. Vagi a la pell del sol, vagi al mar, passegi, descansi, vagi a prendre les aigües, i en el món diversos balnearis específics per pacients amb psoriasi, que la gent hi va molt contents, i també hi ha molts hotels termals pensats per la psoriasi, no? Són dels més famosos, aquest Blue Lagoon d'Islàndia, prop de Reykjavik, és un lloc màgic. Però imagineu-vos que quan la gent se'n va a Islàndia o en el mar mort o fa balneoteràpia, en realitat no està millorant per les aigües, sinó que el que està fent és modificar el seu microbioma. I això seria aplicable també a la dermatitis seborràica. Aquí hi ha un estudi on veuen la diferència d'uns individus xinesos a diferents mesos de l'any, i veuen com canvia el seu microbioma en la seva canviar d'estacions. Hi ha diferències significatives. Igual com pot passar amb els cèrvols, que canvien el seu pelatge, els humans al llarg de l'any canviem també la nostra microbioma, i per això aquestes formes lleus de psoriasi que només es veuen en els nens, en els dits, en els colzes, a vegades en els genolls, o aquestes fenòmens de Koepner, que la humitat de la pròpia saliva considerem que ens irrita la pell de la cara, potser no és només la irritació de la saliva, sinó el que pot viure al damunt d'aquesta pell, o el que deixa de viure al damunt d'aquesta pell per culpa del que està passant, tant aquí com en els humans. En aquest article del 2019 estudien el paper de la malassèpsia restricta tant en la caspa com a la dermatitis seborreica, i troben que la majoria de fongs depenen de la quantitat de greixos i de les lipases de l'hoste. Aquest és una mica el punt clau.
Julia, es pot començar aquí a plantejar, bueno, doncs si a la dermatitis seborràica sembla molt clar que hi ha bestioletes que es mengen els greixos, podem millorar-la matant aquestes o augmentant aquestes? Quina seria l'estratègia més correcta? Aquests ho han intentat contestar i en aquest article van donar itraconazol, un antifúngic, a persones que tenien dermatitis seborràica. En aquest cas eren pacients adults, però el concepte és aplicable també a la dermatitis seborràica infantil. En aquest cas les dosis evidentment són per adults, però van trobar una gran diferència en la resposta dels pacients que rebien itraconazol per via oral. Per tant, disminuir els fongs d'una manera no selectiva provocava milloria en aquests pacients. Però si busques un altre article com aquest, el 2012, on estudien també el microbioma a nivell de les persones amb caspa o dermatitis seborràica, ja mateix, hi troben que hi ha aquestes dues seqüències que els hi marca la diferència. Per tant, en aquest cas, podríem plantejar-nos realment els augmentem o els disminuïm per aconseguir el mateix. Tota la vida ens hem dit que les malalties de la pell s'hereden, i si jo tinc tendència a la dermatitis seborràica, els meus fills tindran tendència a la dermatitis seborràica. Creiem que era genètic. Però resulta que si jo poso el meu fill a un amor i li passo el meu microbioma, no cal que sigui res genètic, però el nen agafa de mi les mateixes bestioletes que jo. I això, que sembla tan absurd, doncs s'ha estudiat i s'ha trobat realment una clara correlació entre el que els progenitors tenen o no tenen. Per tant, fins i tot moltes malalties que considerem que eren genèticament determinades, avui se sap que tenen en realitat un comportament de contagi o de colonització d'un amb els altres. En aquest cas, estudiaven com algunes de les bactèries que es trobaven aquí, algunes de les bactèries que es trobaven aquí, en aquest cas amb bactèria, modificaven també les malalties, en aquest cas, tant la caspa com la dermatitis seborràica. Per tant, si sempre parlàvem de matar fongs a la dermatitis seborràica amb aquest xampús de ketoconazol, doncs avui sabem que també els antibiòtics poden, d'alguna manera, modificar la resposta. Què hem après de tot això? No us avorrirem amb molts articles perquè penso que la idea ja queda molt clara, no? Però que és segur que hi ha diferents subtipus de malassència que viuen diferent en persones amb psoriasi o en persones amb dermatitis seborràica i podríem considerar que les dues malalties en realitat són altres. Quines aplicacions pràctiques podríem extreure d'això? Us explicaré un projecte que vam començar a aquella època quan us parlava d'allò dels grans i una mica els resultats cap on van. El concepte clau és la seqüenciació massiva. Fins que no apareix la seqüenciació massiva, no hi ha manera de poder fer cap estudi amb aquesta idea. Si jo abans volia saber quines bactèries viuen a la pell del món d'algú de vosaltres, havia d'haver pensat abans quina bactèria busco, buscar quin medi de cultiu permetria fer-la créixer i fer aquest sistema que s'havia fet tot el dia. Això et fa perdre un 98% més o menys del que viu pel damunt de la pell. Amb els sistemes de seqüenciació massiva, la cosa és exactament l'oposada. Jo puc passar un escobilló pel damunt de la pell d'una persona, el poso dintre la màquina i la màquina em diu tot el que hi ha en aquell centímetre quadrat de la pell. Per tant, em permet comparar ràpidament els malalts dels sants, els d'abans d'un tractament i després d'un tractament, etc. La seqüenciació massiva, no cal que tu li diguis què estic buscant. Li dius, digue'm tot el que has trobat, i la màquina et dona aquesta informació. Imagineu-vos que si un va al camp del Barça, en comptes d'haver de revisar tots els carnets de la gent que ha entrat, tinguéssim un sistema que la màquina es fa un escaneig i ens digués brum, el nom de totes les persones que estan. La seqüenciació massiva fa exactament això. Què et dona quan fas la seqüenciació massiva? Bueno, et dona una llista de tot el que troba i a més et fa un càlcul de quantitat. Per tant, pots trobar un bitxo molt raro però és tan poc abundant
que segur que aquest no és l'involucrat en la patologia que estàs buscant. Amb el que ens hem entretingut a fer nosaltres és busquem si un nen sa amb grans té una microflora diferent d'un nen malalt amb grans. Si trobo que el nen sa té una bèstia que el malalt no té, la hipòtesi és xulíssima. Podria ser que aquesta bèstia és el que evita, com amb el dent sang i de les càries, evita que el nen es posi malalt i agafi grans. Aquest és el que permet fer aquests sistemes del microbioma amb seqüenciacions massives. Pots comparar els adults dels malalts. Pots pensar que la teva feina permetrà curar administrant el que falta. I si aconseguim fer una pasta de dents amb estreptococ dentisani, doncs les persones tindran un sistema molt més eficaç que glopejar doncs, el fluor per evitar les càries. I si aconseguim fer una crema preventiva dels grans, doncs ens estalviaríem molts diners, molt temps de tractament per això. En aquest projecte vam anar a l'escola Pia de Terrassa, un institut, i vam agafar nens de quart d'ESO, i ens vam entretenir a agafar mostres de la pell dels que tenien grans i dels que no tenien grans. I mitjançant aquests sistemes vam buscar les diferències. Això es basa en una cosa que és una mica complexa, que me la passaré molt de pressa, però si algú li interessa, el 16-sRNA és una mena de carnet d'identitat que tenen totes les bacteries. I és com el nostre carnet d'identitat, que té una part comuna, és de plàstic, és quadrat, té la foto, posa el nom, el cognom de naixement, hi ha unes banderes espanyoles i tot allò, però hi ha coses diferents, que és el nom de cadascú, el número de cadascú. Doncs les bactèries totes tenen això. Llavors això és molt fàcil de trobar-ho amb els mètodes de seqüenciació massiva, no has de mirar tot exactament tot el seu DNA, sinó només una part, que és aquesta part. D'aquesta manera podem trobar i comparar les diferències entre uns i els altres. Tenen una part comuna i una part diferent. I la part diferent està llistada en unes bases de dades que diuen a què correspon cada un. Quan tu fas un estudi de tots, obtens una quantitat brutal d'informació que es pot representar en imatges, com te'n diuen aquí, que pot rondar les 8,5 gigas només per un estudi d'una pinzellada pel damunt de la pell. Aquestes són les màquines que es fan servir. Les més petites no són cares, amb 200.000 euros tens una màquina d'aquestes. Aquestes ràpides són 8 a 9 milions d'euros. Home, és una mica diferent, no? Només canvia la velocitat del procés. Són sistemes que són. On hem arribat amb això? Però hem arribat que el mes de juliol, abans de vacances, vam poder patentar un bitxo que hem trobat significativament més abundant al damunt de la pell sana dels nens adolescents. Perquè la història és super atractiva. Veurem si mai és el primer patent. Àngel Palmira em fa molta gràcia. Tots els que es dediquen a fer recerca aplicada tenen patents, però els metges normalment no en tenim cap. I amb els microbiòlegs de la UIC hem aconseguit fer això. Per tant, a partir d'ara, davant d'aquestes màquines, el que es necessita són informàtics que digereixin tota aquesta informació. Penseu que la màquina t'escup una quantitat de gigabytes d'informació brutal que llavors tu d'alguna manera has d'entendre tot allò si significa que ho sigues. Per tant, la feina de bioinformàtic o informàtic aplicat a la biomedicina en aquests moments són les feines més buscades en el nostre departament. I si teniu fills en edat de selectivitat, aconselleu-vos que vagin cap aquí, que aquests segur que tindran feina i no els hi passarà com a mi. I aquesta era la idea del que us volia explicar. Jo havia parlat un parell de casos clínics, però si anem justos de temps ens els podem estalviar i si deixes tu que no, però si deixes el deixem aquí. Fem rapidets, un parell de casos clínics. Bé, us en poso un de molt fàcil, va, que aquest segur que tothom l'han de dir. És una taca amb el braç d'una noia, ella té la pell una mica fosca i la taca és una mica més fosca que la noia. Què és això? És un melanoma extensió superficial, és una neurofibromatosi, una taca mongòlica, un nebus de Becker, un nebus d'Ito, un nebus d'Ota, i vol mullar-se, va, algú que s'atreveixi a disparar. Algú de valent. Ito. Ito,
sempre recordo, Tito, que era? Però Tito. Deien Tito, Tito o tal la cabeza al nen. Correcte. Podria recordar una mica, en aquest cas no ho és, perquè no afecta ben bé la zona de l'espatlla, Tito seria més de l'espatlla, com un altre sofriment. És una altra cosa, crec. És una altra cosa. Tornem-nos a la mirada. L'aspecte és d'un canvi de color en la pell. Podria ser un nebus de Sutton, un atac de Gravillet, un nebus de Ritt, un nebus de Bishop, un nebus fuso celular. Us sonen aquestes paraulades? Difícils, són massa difícils. Una altra cosa, vinga, és una altra cosa. Vinga, és una altra cosa. Vinga, pot ser un nebus displàcic, un nebus pigmentari, un nebus melanocitari dermi, una facomatosi, pigmentoqueratòsica, el nebus espirus o un nebus atípic. Moltes d'aquestes les descarteu segur, no? La 4, una facomatosi pigmentoqueratòsica, està bé, és una paraulota rara, podria ser una. En realitat, és una patologia molt comuna i que costa molt de classificar. Són una mena pigues que no arriben a ser pigues i que les heu vist moltes vegades, però com que no tenen importància, molts cops no li sabem posar nom. Això es diu un nebus pigmentari i és una patologia sense importància i no té cap risc de degenerar. Us en faig un altre debat. Aquest és l'aspecte de les cames d'aquest lactant, per davant i per darrere. Què pot ser? El seu pare és carboner i l'agafa amb molt carinyo. O pot ser les infermeres, el que diuen les infantes digitals, ara molt brutes i van deixar-ho tot empastifat. O és una neurofibromatosi, una edema mongòlica, un nebus de Becker, un nebus de Ito, un nebus de Ota. Mongòlica. Sí. Les taques mongòliques poden ser més o menys visibles, no? Però en aquest cas és una mica generosa. Ataca la llengua, vinga, aquesta encara és més fàcil. Ataca la llengua. S'ha cremat amb la sopa, pot ser que s'hagi cremat amb la sopa, s'ha cremat amb la sopa. Té una aftosi, és una primera funció artèntica, és una llengua geogràfica, és una sífilis congènita, o té una acrodermatitis enteropàtica, o me tindria algú més, si tingués una acrodermatitis enteropàtica. Què us sembla? Llengua geogràfica, molt bé. El penúltim. Aquesta nena, adolescent, estava molt enriolada. Veníem aquestes galtes. S'ha cremat el sol, té un lupus, té una tinya. És un joc, és lepra, és sífilis. Sembla una cremada del sol. Sí. Sembla una cremada del sol. Però aquests ximples van jugar amb una cosa que es va posar molt de moda, que t'havies de fotre una torrada a la cara calenta i a veure si aguantaves. I el que aguantava més minuts feia el TikTok i l'Instagram i tenia més vots que tinc. Per la gent són així de ximples, no? L'últim. Un adolescent amb unes taques a la vulva. Això és una patologia que veieu de vegades, que és difícil distingir algunes taques d'altres. S'ha cremat, té una aftosi vulvar, té un bèsset, podria ser una psoriasi invertida, un líquid esclerotròfic, un abús sexual, una tinya, que el torno a ensenyar. Un líquid esclerotròfic podria ser una opció, el líquid normalment té aspectes molt en buit, tindria l'aspecte bastant típic en buit, una mica més blanquinós, podria ser-ho. Observeu que aquí el buit no es veu, l'aspecte blanquinós tampoc. Anem a mirar les ungles del peu de l'adolescent. Aquesta ungla és una ungla psoriàtica, per tant això és una psoriasi. I si algú no ha vingut mai al dermatòleg, és que sàpiga que fem molts casos i ens divertim molt aquest any, el 17 de febrer o el 23, la farem. Moltes gràcies del vostre temps.